Yakari. El Yakari és aquí, el Yakari és aquí, amb el seu cavall finet, fill del tro, viu com un llampec. Ja és aquí, Amb el fill del tro! ja és aquí, Amb el fill del tro! galopen junts per ajudar els seus amics, els animals. Ja és aquí, ja és aquí, ja és aquí. Els grans de sol. Quin silenci! On deuen ser els animals? Sí, és estrany. Sembla que el bosc sigui buit. Oh, mira, mira! No estem sols. No ens havíem de preocupar. Acosta't, no tinguis por. N'hi ha per tots dos, mira. Alerta! Yakari! Ostres! Cèrvol lent, m'has ben espantat. Des de quan caces? No t'havia vist fer-ho mai. Per ajudar. No hi ha animals. Molta gana. Tens gana, dius? Vine amb mi. No l'havia vist mai anar tan de pressa. Pare, què passarà si els caçadors no poden alimentar la tribu? Tingues esperança. Els bisons tornaran. Mentrestant, ho compartirem tot perquè a ningú li falti res. Collir fruits. Ah, això no és digne d'un caçador com jo. Hauries d'agrair a la Mare Terra que els hagi creat. Ah, només hi ha això per sopar. Sí, però què passarà quan ja no n'hi hagi per collir? No cal que patiu. La Mare Terra no abandona mai els seus fills. Us explicaré una història. Ara fa molts anys, dues nenes s'havien perdut per la praderia. Tenien gana i set. Però una vella se'ls hi va acostar i els hi va donar a beure i menjar. Però aviat s'ho van acabar tot i elles, pobretes, encara tenien gana. Llavors la vella va invocar la Mare Terra. Tot seguit les nenes van rebre els grans de sol de la Mare Terra perquè no haguessin de passar gana mai més. També que ens anirien uns grans de sol ara mateix. Obre les mans, Yakari! Oh, són grans de sol. Són molt durs, no? Qui vols que s'ho mengi, això? Em creuràs si et dic que un sol d'aquests grans val tant com totes les pedres d'aquest collaret? Que bonic que és. Queda-te'l també. Doncs jo canviaria tot aquest tresor per un bon tros de carn. Tortuga ràpida. Què vols, Yakari, maco? Què n'he de fer d'això? Observa bé la naturalesa al teu voltant i, sobretot, tingues confiança en la Mare Terra. Deixa que el temps faci la seva feina i ja veuràs com tot s'arregla. On anem, ara? Encara no ho sé, la veritat. M'agradaria fer alguna cosa per la tribu, però la tortuga ràpida diu que deixi que el temps faci la seva feina. Què deu voler dir? I tampoc sé què n'he de fer d'aquestes coses tan valuoses que m'ha donat.
Ensenya'm aquests grans de sol. Potser tindré alguna idea. A mi em semblen bons. Per què ho dius que no es poden menjar? Això no és per tu! Corre! No vull que se'ns escapi! Passa res, Yakari? Para! Torna'm els grans de sol, lladregota! Estàs bé, Yakari? T'has fet mal? Te n'hauràs d'empescar algun altre si vols recuperar els grans. Això encara no s'ha acabat. Faré servir això. Però què vols fer? M'ho hauràs d'explicar. Jo també vinc. Així. A veure si aquella garça resisteix la temptació de robar això. Ara! A galopar, fill del tro! Yakari! El collaret! Gràcies, garça! A veure si així ha après la lliçó. Ho hem recuperat tot! Tot resolt! Ostres! Hem perdut tots els grans! Aviat es farà de nit. Només he trobat aquests. La praderia és tan gran. He perdut tots els grans. Ho sento, tortuga ràpida. Té, et torno el collaret. He estat a punt de perdre'l, també. T'equivoques, no ha passat res greu, Yakari. Els grans no s'han perdut. Però ja no els podré trobar. No ho saps, això. Ja t'ho he dit abans. Tu confia en la mare terra i deixa passar unes quantes llunes. Ja veuràs com els grans de sol es multiplicaran. Ja
arribat la primavera! Oh, mira! Ho vull veure de més a prop. Oh, els grans de sol! La tortuga ràpida tenia raó. Ara són tendres. Aquests sí que són comestibles. I a més són deliciosos. Podríem provar de coure'ls. En portaré uns quants al campament. És deliciós. Jo no en tinc prou. Les farinetes de blat de moro alimenten molt. Mentre els grans de sol creixin a la praderia, els ciucs no passarem mai gana. De moment n'hi ha un munt. Oh! Això no és res comparat amb els que queden per collir. Ja t'ho vaig dir, que aquells grans no s'havien perdut. La mare terra sempre torna el que li dones. Han tornat! Han tornat els bisons! Oh! Vinga, som-hi, que som Visca! Gràcies per vetllar pels fills de la praderia, mare terra.